Maria Bombé. És un escriptor i professor de literatura catalana de la Universitat de Lleida de Tarragona, doctor en filologia catalana per la Universitat de Barcelona. Ha estudiat l'obra d'escriptors dels segles XIX i XX, la mitologia i la simbologia nacionals en la literatura, en obres literàries com La ciutat nova, la literatura sobre llibertat, igualtat i catalanisme, una edició d'Espanyol del 2009, per exemple, Els marginats socials en la literatura del grup modernista de Reus, modernistes i contemporanis, i Els mites nacionals catalans, i una bona quantitat de llibres. Se sent? Ai, perdoneu. Bé, té una bibliografia molt extensa, és autor de llibre de contes, novel·les, obra de teatre, llibres de poesia, gran quantitat d'articles, i per tant no m'allargaré gaire perquè em sembla que el que hem de destacar sobretot aquí són les rutes literàries. Si ens centrem en les rutes literàries, Magí Sunyer ha publicat La literatura i la interpretació de la ciutat, Tarragona llegida, dins Espais escrits, unes jornades del 2011, La presència inquietant, la literatura de por i de terror en el paisatge camp tarragoní, dins Per vells carrers de poble, territori, marca, educació i patrimoni, del Servei de Publicacions de la Universitat de Vic, any 2014, Literatura en el paisatge del Camp de Tarragona, el Priorat, el Baix Penedès i la Conca de Barberà. Tipologia de rutes i cases d'escriptor dins La literatura com a patrimoni i desenvolupament territorial, d'edicions del Centre de Lectura de Reus el 2015. La bellesa de la ruïna, patrimoni oblidat, memòria literària, de l'Institut Ramon Muntaner el 2016. La ruta Pin i Soler, la interpretació de la ciutat, que és de la col·lecció de la Fundació Privada Mutua Catalana, del 2012. La Tarragona oculta, una ruta literària amb textos d'Olga Xirinacs, també de la Fundació Privada Mutua Catalana, del 2017. Ruta literària Josep Anton Baixeres, dins Josep Anton Baixeres, selecció de textos, també de la Fundació Privada Mutua Catalana, del 2010. Ruta literària amb Maria Aurèlia Capmany, dins Jaume Vidal Cubé i Maria Aurèlia Capmany, selecció de textos, Fundació Privada Mutua Catalana 2011. I les inèdites són les rutes Jaume Vidal Cubé, Joan Puig i Ferreter, Artur Pladé de Zumbigla i Grup Modernista de Reus. Dirigeix tesis doctorals sobre rutes literàries, i ha propiciat moltes rutes que no estan publicades. Jo diria, fins i tot, tenim la ruta Magí Sunyer, creada per alumnes, que la tenim pendent. Magí, des d'aquí doncs, ens agradaria fer-la algun dia i aprofito que tinc el micròfon per demanar-t'ho. Estaria molt bé poder fer la ruta Magí Sunyer. I el professor Magí Sunyer ha estat i serà un magnífic referent de la literatura al Camp de Tarragona i al país. Personalment, li volem agrair que avui inauguri acadèmicament aquestes jornades i sobretot, en el cas deia, com a entitat, com a pell, que sempre ens ajudin les activitats de l'Associació de Professionals Estudiosos en Llengua i Literatura Catalanes. Moltes gràcies, Magí, i tens la paraula. M'he deixat el títol de la conferència, perdoneu. Tantes vistes. Ens parlarà de literatura i geografia, experiències. Endavant, gràcies. Bé, moltes gràcies, Anna. I molt sincerament, moltes gràcies a l'organització d'aquestes jornades, perquè és un honor que se'm convidi a fer la conferència inaugural sobre una matèria que efectivament he treballat, l'Anna ho ha explicat, jo explicaré això precisament en aquesta xerrada, però que no és ni de lluny el centre de la meva activitat ni investigadora
És més aviat, diríem, una conseqüència d'una sèrie de circumstàncies que ara explicaré. Moltes gràcies, per tant, molt sincerament, a l'organització. Bé, voldria començar, abans de començar, volia fer una mena de prèvia, perquè aquestes jornades estan dedicades a la memòria de Llorenç Soldevila. La mort de Llorenç Soldevila aquesta tardor passada va ser una cosa que ens va deixar realment esbalaïts. I en el camp de les rutes literàries, de la geografia literària, era el nom, o és, vaja, el nom de referència sense cap mena de dubte. Jo no sabria ben bé quin homenatge fer-li i aleshores se'm va acudir doncs senzillament de posar aquesta fotografia. No m'agrada posar fotografies meves, però de posar aquesta fotografia per una raó molt elemental. Si vosaltres us fixeu en la data del correu electrònic en què Llorenç Soldevila m'enviava aquesta fotografia, és 21 de novembre de 2022, perquè feia molt poc, del 12 al 15 d'octubre, feia un mes, doncs havíem anat a l'Alguer amb la Societat Verdaguer i la Societat Catalana de Llengua i Literatura en les 14es jornades d'intercanvi cultural. Aleshores el Llorenç, suposo que de la mateixa manera que va fer amb les altres persones que havia fotografiat, no és que pretengui aquí ara cap mena de distinció especial, doncs me deia això, no? T'envio aquesta foto de l'inoblidable lectura del poema de Catarri al cap de caça. I efectivament, vam fer una ruta pels voltants de l'Alguer i el Llorenç ho tenia tot organitzat, tenia rutes per tot arreu, per dintre de l'Alguer, pels voltants, distribuïa els lectors, feia quaderns, i ho va fer en totes les jornades d'intercanvi cultural a tot arreu. A Atenes, a Montserrat, a París, a tot arreu, vaja. Són 14 les jornades, no cal que les vaig buscar totes. Però cal dir que vaig sentir no tan sols una impressió molt forta en la seva mort, sinó, jo diria, gairebé una incredulitat. Perquè amb aquella personalitat tan poderosa que tenia el Llorenç Soldevila, semblava impossible que hagués mort, i hagués mort, quan l'havíem vist d'aquella manera, doncs amb aquella vitalitat, doncs tot just uns quants dies abans, tot just un mes abans. En fi. Jo he de parlar, en aquest cas, de la meva relació amb la geografia literària, que un cop repassada me n'adono que ha estat molt més intensa del que jo m'havia pensat, perquè ha estat pràcticament una relació, podríem dir, accidental. Allò, aquella famosa frase, no? Que no sé si ho és o no ho és, però que s'atribueix a John Lennon, allò que la vida és allò que passa mentre feies altres coses. Després, la geografia literària, doncs no m'he dedicat mai expressament fora dels moments en què he treballat aquestes coses, esclar, però em dedicava centralment a altres qüestions. Aleshores, efectivament, em van demanar una xerrada en una de les jornades d'Espais Escrits, que es va fer a Vallvidrera, a la casa on va morir Jacint Verdaguer, i van fer una xerrada sobre Tarragona i sobre dues rutes de Tarragona. Després vaig voler presentar també una petita comunicació en una de les jornades que s'organitzen i que en aquest cas va publicar a la Universitat de Vic. Se'm va demanar també la conferència inaugural en una iniciativa que hi va haver des del Centre de Lectura de Reus i que volia agrupar les cases d'escriptors i les rutes literàries dels voltants del Camp de Tarragona, això que ara abusivament anomenem el Camp de Tarragona. I el Josep Santes Masses, una persona molt important en aquest camp de la geografia literària, doncs va organitzar l'Institut Ramon Muntaner, va organitzar una exposició itinerant que ha voltat durant anys pels centres d'estudis en llengua catalana i em va demanar també una petita presentació. L'exposició era magnífica, era una meravella,
era sobre llocs abandonats i la literatura d'aquests llocs abandonats. O sigui, des de Mequinensa fins a la Mussara, per dir dos noms. No? Bé, això era la part que hi hem d'estudis, per entendre'ns. Després tenim, això us ho dit ara l'Anna, però jo ho il·lustraré un dia de més, tenim pròpiament les rutes, perquè jo vaig entrar en aquest terreny a través de les rutes. Jo diria que pràcticament en el mateix moment, a començaments dels 20 anys aproximadament, es van produir dues circumstàncies que van coincidir més o menys en el temps. Una que em van elegir president de la Societat Narcís Oller, a Valls, i l'altra que a Tarragona van encomanar el Joan Cavaller que s'ocupés, diríem, d'organitzar la matèria literària, que estava molt desorganitzada i que ja torna a estar desorganitzada. Però el Joan va fer molta feina, molt ajudat en aquell moment per la Rosa Comas, que hi ha estat doctorant aquí just una miqueta abans, diria, no? Bé, què va passar? Quan jo vaig arribar a Valls, quan vaig arribar a Valls, jo ja era membre de la Societat de la Societat, però quan em vaig fer càrrec de la residència, em vaig adonar que les rutes Narcís Oller que s'hi feien eren un autèntic embolí, era un autèntic disbarat, per moltes raons. I aleshores vaig intentar organitzar-ho. Ja aviso que no ho vaig aconseguir, eh? Ja aviso que no ho vaig aconseguir. Hi ha una gran afició abans a fer rutes de Narcís Oller. Hi ha moltes rutes de Narcís Oller. Se n'han fet moltes, moltes i moltes. És igual, ja és una cosa que he renunciat. Ara, segur que ho vol ordenar a Sant Jordi Ginebra, que és l'actual president de la Societat Narcís Oller. Però això no importa tant com el fet que, per començar aquesta ordenació, doncs vaig decidir que havia d'entrar en contacte amb espais escrits, vam agafar el cotxe, vam anar a Folgueroles, vam parlar amb la Carme Torrents i efectivament, d'allí va sortir, en aquell moment penso que d'aquest territori d'aquí, d'això que ara se'n diu el Camp de Tarragona, espais escrits només hi havia la ruta de l'Aixar i de Maspujols, crec que no n'hi havia cap més, i potser, si haguéssim de deixar tota la província, que és una paraula gairebé prohibida, però que és el que existeix, doncs només hi havia, més a més, la ruta Blader de Benissanet, doncs aleshores vaig tenir un autèntic entusiasme pel tema i efectivament, al cap de relativament poc temps, hi va associar la ruta Narcís Oller, una de les rutes Narcís Oller de Valls, s'hi va associar també a través de la PEI, la ruta Pim i Soler, i una miqueta de temps després la ruta del grup modernista de Reus, de la qual es va fer càrrec al centre de la lectura. Bé, això és una cosa, això és un apartat. L'altre apartat és que efectivament, doncs, en aquelles empreses, diríem, que organitzaven entre el Joan Cavaller i la Rosa Comas, van començar tota una sèrie de jornades per conèixer el patrimoni literari del Camp de Tarragona, els escriptors del Camp de Tarragona, els moviments, les èpoques relacionades amb els escriptors. I efectivament fèiem uns cicles de conferències, se'n van fer molts, fins que se'n va crear l'Ajuntament, i en cada una d'aquestes conferències, a partir d'un moment, vam trobar que era oportú d'afegir-hi una ruta. I d'aquí van sorgir totes aquestes rutes, la Pini Soler, la Vallada de Zumbila, etcètera, totes aquestes que hem comentat i que ara teniu en pantalla i que potser ara no cal que repeteixi tots els noms perquè després a més a més comentaré això, perquè és una matèria que bàsicament us vull explicar, diríem, no? Fixeu-vos que totes les rutes publicades estan publicades per la Fundació Privada Mutua Catalana, en una col·lecció que, per sort, la Pineda Baquer em va alliberar que fos monogràfica meva, perquè després la Fundació Privada va començar a tenir problemes de rendiments de capitals, diríem, i va tancar la col·lecció, de manera que aquí es va acabar aquesta història. No sé si ara que tornen a pujar els interessos, doncs podrem reprendre la col·lecció o no la podrem reprendre.
Totes estan publicades aquí. I les altres, doncs, senzillament, doncs, que són inèdites. Són inèdites. I tot això ho explicaré una miqueta ara, a partir d'aquest moment. Abans, però, volia parlar de tota una sèrie d'elements que per mi són punts de referència en la qüestió de la geografia literària. Vull dir que, abans de començar per aquesta banda, sí que voldria dir que nosaltres aquí, doncs, hem estat i estem associats amb el grup de la Universitat de València, però jo ja dic que jo no hi he fet res, o pràcticament res, diríem, fins ara. Pràcticament perquè no és el meu tema central d'estudi, aquest. No per altra cosa, però disposat a col·laborar-hi sempre hi estem. I també volia dir, i no ho he posat aquí, perquè és clar que no era el cas també, que aviat llegirem una tesi doctoral de la fina anglès sobre rutes literàries, també. Però a banda d'això, hi ha tota una sèrie d'elements que jo volia subratllar com a punts de referència en la feina que jo he fet. Primer, evidentment, la geografia literària dels Països Catalans. I en concret, el volum de Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, Llorenç Soldevila, per al qual va demanar col·laboració. D'alguna manera, que li fes com de corresponsal, diríem, no? En la zona més immediata. Escolta, aquest poble, quin escriptor hi ha? Escolta, quins textos hi ha? I aquestes qüestions. Ho vaig fer amb molt de gust i va ser una experiència molt agradable perquè a treballar amb el Llorenç sempre va ser molt agraït. Molt. Per cert, ara que diem això, aprofito per dir una cosa que crec que seria una llàstima que es perdés. Hi va haver un moment que Llorenç Soldevila em va comentar la possibilitat de publicar dintre de la col·lecció que tenim aquí a la Universitat Rovira i Virgili, la col·lecció de patrimoni literari, un llibre que podria ser una mena de fusió dels textos teòrics sobre la geografia literària que ell havia escrit. No sé si això ho va acabar o no ho va acabar, perquè hi va haver un moment que va desistir de publicar-ho aquí, però si ho hagués acabat en qualsevol cas un recull dels articles, diríem, dispersos, jo crec que seria una cosa molt interessant que es recuperés. Només ho dic perquè hi va haver un moment que ho va comentar i després em va dir que ho podia vehicular per una altra banda. Per tant, la geografia, en primer lloc, espais escrits, també vaig tenir la satisfacció de ser també al Tribunal de Tesi Doctoral de la Mireia Montmany, una tesi esplèndida de referència per mi. Un llibre que abans ha comentat l'Anna, Tarragona escrita, de Joan Cavaller. Si no el coneixeu, llegiu-lo. Està disponible en català, castellà, anglès i alemany. És un llibre d'aquests de luxe, amb moltes fotografies, amb color, i que no es limita a parlar dels escriptors tarragonins, sinó dels escriptors de tot el món, que en algun moment han parlat d'això de Tarragona, diguem, agrupat per àmbits. I l'antologia que se'n va derivar, que va titular Trema Troia a Tarragona. Un llibre que potser sorprendrà una mica que jo hagi col·locat aquí, que és Les ciutats del món de Josep Iglésies. Però és que era una referència abans que tingués cap mena d'idea que podria arribar a fer una ruta literària, no? Amb aquest títol irònic, perquè Iglésies es refereix, diríem, descriu amb una gran bellesa literària tota una sèrie de pobles ja abandonats o a punt de ser abandonats en el moment en què ell escrivia i deixaré de fer d'uns 70-80 anys. Per això, les ciutats del món eren pobles sense habitants o pràcticament sense habitants. I després, a l'altre dit, la tesi doctoral de la Mireia Montmany sobre la gestió del patrimoni. Bé, he fet en aquest camp de la geografia literària, jo diria que gairebé totes les funcions de conductor i lector de textos al mateix temps, només de conductor o de guia, he fet sessions per un públic general, sessions específiques per estudiants, sobretot amb la ruta Pini-Soler, i vull subratllar que en el moment en què ens van deixar fer classes amb moltes limitacions en el temps de la pandèmia, les rutes van ser un recurs magnífic,
perquè en vam fer 4 o 5 amb els estudiants de primer i, esclar, doncs no teníem el condicionament dels espais tancats ni res de tot això, i jo crec que ells en aquell moment ho van agrair i se'ls veia molt contents, potser eren contents de sortir de casa, diríem, i de no haver de fer classes amb l'ordinador, no? Potser era això, i em feia il·lusió que era per la de les rutes. Bé, vull subratllar també una sèrie de qüestions que no depenen directament de mi, perquè jo vaig fer aquestes rutes o una vegada les conduïdes, però després algunes han tingut una explotació, diguem, considerable dintre d'uns límits. Així, per exemple, abans ho he dit, la PEN va inscriure la ruta Josep Pini Soler a Espais Escrits i la va promocionar molt. Fins i tot em va encarregar una versió a una empresa, Imaginautes, l'any 2014, que va tenir una gravació en MP3 i al final del recorregut fins i tot es donava un gelat Pini Soler, que era un gelat que tenia com una, diríem, com una part de xocolata al davant amb la imatge de l'escriptor. O sigui, no és només que diguéssim que era un gelat Pini Soler i que ens ho haguéssim de creure. Elaborat per una de les millors geladeries de la ciutat, que és Rafa Gelati. Després també hi va haver la sort que l'Anna Llobera havia de fer el seu treball del màster de professorat i el va dedicar també a la Ruta Pini Soler a elaborar una versió pedagògica en què utilitzava eines com el Kahoot. Kahoot ja sempre m'ha fet la sensació que és una destral de guerra dels indis, però veu que no, veu que és una altra cosa. Doncs utilitzava el Kahoot. La mateixa Anna Llobera va conduir la ruta en unes quantes ocasions per a estudiants de secundària i per al públic general. I fins i tot entre l'Institut Martí Franquès, l'Anna entremig, i el departament, vam aconseguir dos ajuts PON vol dir Institut Universitat, amb un projecte que es deia Anem de ruta Pini Soler als carrers de Terrassa. Bé, per altra banda, Jesús Figueres ha conduït la ruta Maria Eulàlia Capmany moltes vegades, realment moltes, per a centres de secundària, per a escoles d'idiomes, per a centres d'adults, i d'una manera que em penso que continuada, perquè ho fa cada any, per una assignatura de la Mini Sant Pere al màster de secundària. Després he vist també que no és que t'intenti incorporar aquí, que també l'Albert Ventura també ha fet la ruta Maria de Capmany pels seus estudiants de l'Escola d'Idiomes. Vull dir que ha tingut realment molt d'èxit. I finalment, una empresa que és una llàstima que no hagi tingut tant d'èxit, és una llàstima que era una autèntica meravella, el Centre de Lectura va encomanar a Coll de l'Educació l'elaboració d'una versió teatral de la ruta del Club Modernista de Reus, que es va representar unes quantes vegades, i és una preciositat, però hi havia el propòsit que l'Ajuntament de Reus doncs, la fes seva per de cara als centres educatius i no es va aconseguir. Bé, passo ràpidament, perquè no tinc tant de temps com d'això, i vull parlar d'algunes coses, vull subratllar algunes coses. La ruta Puig i Ferreter al Camp de Tarragona va ser una d'aquestes rutes que va ser la culminació d'unes jornades sobre Puig i Ferreter i va tenir la gràcia especial respecte de les altres que us comentaré, que es va fer molt tard, perquè vam anar en sortir de Tarragona, però vam anar al Cuber, la Selva, Reus, Salou i Tarragona. Vam passar tot un dematí de dissabte molt agradable. I jo penso que potser el detall més divertit és llegir el text dels tres al·lucinats al passeig marítim de Salou, perquè fa referència a un Salou on no hi vivia ningú, o gairebé ningú, i que era un lloc idíl·lic, molt a propòsit per una experiència de socialisme utòpic, que és la que es planteja allí, i que, esclar, deixar davant el sol, diríem, del turisme, de la massificació i dels 30 o 35.000 habitants, doncs era una cosa curiosa, el contrast. Ja he comentat una mica la ruta del Club Modernista de Reus i potser és millor
millor que no digui gran cosa més per estalviar temps. Sí que he trobat unes fotografies i aleshores, fixeu-vos, la ruta del Modestà de Reus sortia, o surt, si es vol fer, vaja, no es pot fer, doncs surt de davant de l'entrada del Teatre Bertrinià. Davant de l'entrada del Teatre Bertrinià hi ha dos elements escultòrics molt interessants i molt divertits. A terra, i aquí ho veureu millor, és aquí, hi ha 10 estrelles. Cada una de les estrelles, per l'anterior, és d'un escriptor. Fixeu-vos que aquesta d'aquí, Antoni Isern, aquesta d'aquí, Josep Balaguer. I és com si fos el passeig de la fama de Hollywood, diríem, no? I a la paret hi ha un altre element, que és una placa amb una frase famosa de Miquel Ventura, que caracteritzava el grup modernista com a anarquista, futurista, modernista, etc. El vam treballar molt, fixeu-vos, vam fer unes cares d'aquestes, aquí ja teniu a la fotografia de l'esquerra, teniu la de Toni Isern, amb la seva pipa, el Toni Isern, el poeta pagès, el poeta camperol. O, per exemple, fixeu-vos aquí una de les sessions, diríem, de la ruta en penso que era la primera. La ruta Majorada i Camanca, juntament amb la primera escolera, són les millors, les més ben acollides, no les millors, sinó les més ben acollides. També de Tarragona, tota la resta de rutes ja són per la ciutat de Tarragona. Es llegeixen, i això és bastant habitual, en aquests escriptors que han viscut aquí fins fa relativament poc, es combinen textos propis en textos de persones que els havien conegut i que els caracteritzaven. No? Tenia a més a més, té a més a més una triple perspectiva. Una o dues de les perspectives la dona la novel·la a l'altra ciutat, a la Maribel de Campmany, doncs, que explica una excursió escolar en la primera postguerra, a Tarragona, per quan dona això, però qui explica això, a més té els records de preguerra de Tarragona, també, i per altra banda hi ha fragments de dietari de l'escriptora, que són dels seus últims anys de vida, per tant, de final dels anys 80. Tenim, per tant, una certa varietat. I teniu també una fotografia de participació. Ho hem fet tot internet, eh? O sigui que... I aquí teniu una altra, no, notablement rejuvenida, tal com ho veu veure. S'han rejuvenit els participants. I aquesta potser és la mateixa. Bé, Ruta Jaume Vidal d'Alcover, aquesta no l'hem fet mai, penso. De la Fundació Privada Mutu Catalana me la van demanar expressament que la fes i després va venir aquesta petita ruïna, aquesta ruïna controlada, es va acabar la col·lecció, no la van publicar. En guany que és el centenari potser la podríem fer, encara que sigui privadament, diríem, no? Té tot de documents compartits, esclar, amb el seu company dels últims temps, o amb la seva companya dels últims temps, que és la Maribel de Campmany. Ruta Artur Bladell de Jumbila la vam conduir. Vosaltres sabeu que hi ha una ruta d'Artur Bladell a Benissanet, jo de fet, és una molt bona ruta, i després encara hi ha una altra ruta que va fer la Pineda Baquer, per encàrrec precisament de la Fundació Mútua Catalana. I, però de tota manera, abans n'havíem fet una, amb unes jornades Artur Bladé, també en col·laboració entre l'Ajuntament i el Departament de Filologia Catalana. Aquest és molt singular, la Tarragona Oculta. Una rita literària amb textos d'Olga Xirinacs. Té o res o pràcticament res a veure amb la que potser fareu demà, que és la de Llorenç Soldevila. Perquè tot això parteix de... va sorgir d'una conferència que em van demanar a la Caixa sobre literatura de por i de terror en el paisatge tarragoní. I aleshores jo vaig fer... vaig arreglar tota una sèrie de textos i de fet vaig elaborar dues rutes. Una per la ciutat de Tarragona i una altra per les muntanyes de Prades. La de les muntanyes de Prades té la gràcia especial, muntanyes de Prades i Serra de Llevaria, té la gràcia especial de començar molt blanc però d'acabar Prat Dip, i Prat Dip ja sabeu què vol dir les històries naturals de Joan Perucho.
i per tant un element afegit molt, molt important. De fet, la Bruta Olga Xerinacs no era cap d'aquestes dues, però en el moment que se'n va demanar alguna ruta concreta sobre Olga Xerinacs, sí que vaig trobar oportú, com que té molts textos d'aquesta temàtica, vaig trobar oportú, diríem, treure de la ruta per la ciutat de Tarragona els textos d'Olga Xerinacs i fer-ne una ruta pròpia que vam fer i que va ser un recorregut magnífic, impressionant. Recordo que va llegir la Dolors Joan Pere, del grup En Veu Alta, amb una lectura molt important. Perquè després parlarem de com han llegit aquestes rutes, acabarem. Aquí teniu la deixa, la publicació. I anem a les dues últimes rutes que us vull comentar, que en les quals ja em vull centrar una miqueta més i que sobre les quals vull dir alguna cosa més que no pas el fet que les han fetes o no les han fetes. La ruta Josep Pinyasolet, tal com està publicada, és una macro ruta. Per què? Si la féssim tota sencera duraria 4 hores o 5, duraria molt i molt de temps. Per tant, sempre que l'hem fet, hem tret trossets i l'hem adaptat. Per què ho vaig fer d'aquesta manera i no ho vaig limitar al que m'acostumen a ser, diríem, les dimensions d'una ruta literària normal? Doncs senzillament perquè jo crec que té, això que ara se'n diu, un valor afegit important, la ruta Pinyasolet. La ruta Pinyasolet explica la ciutat de Tarragona. O sigui, explica la ciutat de Tarragona en el moment d'un dels seus grans canvis, que és el canvi de l'antic règim fins a la ciutat moderna, fins a la modernitat, diríem. Això ve complementat, per això les comento totes dues alhora, això ve complementat per aquesta altra ruta, la ruta Josep Antoni Baixeres, perquè també explica la ciutat de Tarragona, però a continuació de Pinyasolet. Diríem, Tarragona queda en tota la reserva que vosaltres voleu, però relativament adormida, diríem, des de la descripció de Pinyasolet fins al moment en què arriba la Catalunya, que ho revoluciona tot i que converteix una ciutat de 30.000 habitants en una ciutat d'ara, no sé quants, 150 de fixos, em penso, però n'hi ha la més, diríem, de no controlats. Aleshores, aquestes dues novel·les de Josep Anton Baixeres, La Negra al Dit, finalista als anys 60 al Premi Sant Jordi, i Les Mares, expliquen precisament això. O sigui, el protagonista és un enginyer tarragoní que a través dels anys torna, després d'haver treballat a l'Orient Mitjà per les indústries químiques, i torna per posar en marxa, diríem, la petroquímica, que ens afavoreix amb els seus beneficis econòmics i amb les seves malalties als camps de romanins. Aleshores, jo crec que aquestes dues rutes expliquen la ciutat. Expliquen la ciutat des de mitjans del segle XIX fins pràcticament a l'actualitat, o com a mínim fins als anys 70 del segle XX. I per tant, crec que tenen un valor especialment important. Si ara tenen una miqueta enrere, vaig a trobar la Pinyasolet, fixeu-vos la quantitat de localitzacions i d'aturades que s'haurien de fer en la ruta Pinyasolet. I encara, entre claudàtors, en tenim unes que per anar-hi no és evidentment imprescindible, però seria aconsellable agafar un cotxe, perquè si no anar fins al Pont del Diable doncs és una miqueta llarg, diríem. Es necessitaria un cert esperit excursionista. Però, diríem, s'explica de tot, no? Des de la ciutat romana, a la pagesia, l'aristocràcia, la menestralia, les muralles i les festes majors, el teatre, les passejades d'estil de la burgesia, etc. Els hospitals, etc, etc, etc. Tot això. O sigui, la Tarragona estava limitada, diríem, al primer carrer del que avui en dia diem la Rambla Vella, i la part antiga, i que s'expandia després cap al port, i això ja apareix aquí, ja apareix en la ruta Pinyasolet. També, unes quantes fotografies, el que tenim aquí, no puc assenyalar, el que tenim aquí amb un barret és Josep Maria Domingo, que és qui millor ha treballat la literatura de Pinyasolet, que va venir a la
I aquí tenim un grup de joves que van fer la ruta, la que teniu asseguda a la dreta de tot és l'Anna Llobera, que és aquestes adaptacions pedagògiques, que us deia abans. I aquí teniu un dels recorreguts de la ruta de Josep Anton Baixeres davant de casa seva, en un dia que, tal com podeu comprovar, plovia, cosa que no passarà mai més. Aleshores, això que totes aquestes qüestions que us he comentat, només ho vull afegir, perquè penso que el temps se'n comença a tirar a sobre, només vull afegir una sèrie de qüestions. A veure, per una ruta literària, s'ha de tenir en compte que una ruta literària és una obra de teatre. És una representació. Una representació teatral. Això s'ha de tenir en compte. Per tant, s'han de triar les millors circumstàncies. S'han de buscar llocs on, si és possible, no hi hagi gaire soroll. Si no, fracassa. Si no, fracassa. Si és possible, després passen cotxes i motos i no sé què, i això fracassa, però què hi farem? Primer de tot és el deixat. Després, una altra cosa molt important que de vegades no es té en compte. En una ruta literària s'ha de parlar de literatura. O sigui, no és només dir, mira, hi ha uns textos i aquí resulta que tenim una casa que és la casa del senyor. O aquí això és el que representa aquest text. No. Si fem una ruta literària peninsular, hem d'explicar, encara que sigui de manera molt breu, què és el realisme i què és el costumisme. I quins beneficis aporta a la ruta literària el realisme i el costumisme. Perquè per això són literàries, les rutes. Si fem la ruta a Josep Anton Baixeres, doncs hem d'explicar que és un autor que ja no és realista, sinó que rep la influència dels escriptors nord-americans de mitjans del segle XX. Faulkner, per exemple, i Tennessee Williams i alguns d'aquests escriptors. Hem d'explicar aquestes coses, s'ha d'explicar literatura també en les rutes literàries. Jo diria que sense abusar. I com que em penso que em queda poquíssim, em queden un parell de minuts, si no res més, i no vull abusar, només dos petits fragments vull llegir, una de cada una de les rutes de la Pia Soler i de la... En tenia preparats molts més, però sempre hi ha l'optimisme, sempre va més enllà de les previsions. Fixeu-vos, per exemple, en aquest fragment curt de Niobe de Pia Soler, situats a la Rambla Vella de Tarragona, i fins a quin punt ens defineix la que era la Tarragona de l'època. Ja fora de muralles, Al ben mig de la Rambla Vella, en la mateixa rengla que el teatre, els convents, esglésies de Sant Francesc, de Santa Clara, Sant Agustí, el quartel que fou casa de la Companyia de Jesús, el seminari de capellans, avui desaparegut, l'Institut Provincial de Segunda Enseñanza, després es va dir Martí Franquès i després el Martí Franquès va canviar de lloc. El govern civil, el militar, l'hostal del nen i la casa del sabater Canuto s'aixeca a l'hospital pels malalts pobres. Un edifici llis de paret senzillíssim, foradat per una rengla de finestres sense caràcter, amb les precises obertures abans de carrer per entrar a la capella, a cal senyor Pelegrí, l'apotecari, hi ha un pati per on se munta el Departament de Soldats Malalts. Si ens situem allí i algú amb una mica d'informació a partir d'aquest fragment té ganes d'explicar si va passar una hora o una hora i mitja, fixeu-vos com tots els edificis oficials eren en aquell lloc, que ja era fora de muralles. Estem parlant de mitjans del segle XIX. I com que no m'agrada abusar, ja he agraït que m'hagi ofert l'oportunitat d'explicar tot això en la conferència inaugural, anem a un fragment aquest realment curt que ens explica, el destí d'aquesta ciutat d'una manera molt i molt gràfica. Hi ha un moment a les mares de Josep Anton Baixeres en què hi ha un personatge que fa una pregunta, que és la que veureu aquí, i també fixeu-vos en la resposta. I amb això em penso que podem acabar. Diu, i així, en què quedem? Turisme o indústria? Els Forcada ho tenen ben clar, això. Qui pagui primer i més car. A partir d'aquí penso que ja podem entendre moltes i moltes coses. Bé, moltes gràcies.